Relaxa el teu cos, relaxa la teva cara, tanca els llavis i posa la llengua al paladar. Aquesta és la posició de repòs de la teva boca. Inhala pel nas en 4 segons i exhala en 6 segons també pel nas. En aquesta exhalació llarga estàs activant el teu nervi vague i el teu sistema parasimpàtic. Mentre respires d'aquesta forma, visualitza la teva mandíbula. Imagina que es va tornant tova, com si s'anés desfent. I pregunta't, quina càrrega puc deixar anar avui per respirar amb una miqueta més de llibertat? I visualitza com l'aire entra pel nas, arriba a totes les teves cèl·lules d'una forma carregada d'energia i en cada exhalació deixes anar tot allò que ja no necessita el teu cos, donant-te permís per relaxar-te i baixar la guàrdia.